La nostra arquitectura, ja potser des de molt joves, era una arquitectura que es podia explicar. Es podia explicar perquè havia nascut d'una reflexió. Nosaltres ens vàrem trobar molt incòmodes amb aquesta ordenació de torre, d'edificació aïllada, diguem-ne tan poc mediterrània, tan poc barcelonina, no el trobem ni en el casc antic ni en l'Eixample, és a dir. Però per altra part, unes ordenances que es permetia construir unes terrasses perimetrals de 3 metres sense que comptessin com a edificables. És a dir, perquè era una obvietat, no?, el que les ordenances permetien i sobretot proposaven. L'edifici és un homenatge a la terrassa, no?, la terrassa correguda. Va ser una sort enorme. L'ordenança fixava que les torres tenien de tenir una ocupació màxima, però a la vegada obligatòria. Ara, si tu construïes aquesta ocupació màxima fins a l'alçada obligatòria, et passaves de volum edificat. Quan vàrem començar nosaltres a estudiar la planta, ens vam donar compte que la planta fos molt gran. Ens donava moltíssima llibertat. Com que no podíem arribar fins a dalt, vàrem excavar trossos d'aquest volum. Vàrem respectar l'alçada, vàrem treballar amb la planta màxima i vàrem respectar. I ens va agradar tant la idea, amb l'Ignacio, que vam anar amb el promotor i vam dir, escolti'm, vostè mateix, tregui el que vulgui. I també la veritat és que ens agradava fugir d'aquesta obsessió de lo primial. Hi havia una cosa fàl·lica que ens posava nerviosos, no ens interessava gens. Les influències que un rep són moltíssimes. Una, evidentment, és la docència. Penso que el que m'ha influenciat molt és que sempre he treballat amb una altra persona. O sigui, la relació era d'argumentació constant. Això, quan vas a l'escola, encara s'exagera més. Recordo que vàrem fer un curs amb l'Elies, que nosaltres vàrem aprendre molt, no sé si els alumnes, aquells nens de 17 anys, totes les experiències arquitectòniques ja les tenien. Tots tenien records d'habitacions en les que havien estat, records agradables, altres que no eren agradables. L'únic que volíem era que els alumnes tinguessin els mecanismes racionals per analitzar aquests records, donar eines perquè l'alumne reflexionés pel seu cantó, reflexionés a partir de la seva experiència. Quan érem molt joves ens agafàvem amb la funció, que en dèiem en aquella època, no? Quan vas tenint altres tipus de preocupacions arquitectòniques, també te'n dones compte de que tot això és una fal·làcia, és una simplificació. És a dir, que la funció canvia constantment. I a mesura que ens hem anat fent grans, ens ha anat preocupant que l'arquitectura fos, una mica com deia el Kant, un ordre superior que conté uns de secundaris. Això no és fàcil, però és una obsessió. Una obsessió que teníem. Jo crec que l'arquitectura posterior, moderna, la que en dèiem funcional, paradoxalment, no tenia aquesta llibertat, no donava aquesta llibertat. Jo crec que aquest edifici, en aquest sentit, explica una mica les preocupacions que teníem.